sinistre. Ay, mamacita. Radio Palangana, ¿dónde? Quiero mi lobito. ¿Dónde está cosita? Antes que... ¡Teatro! Amelia, Amelia. Ay, mamacita. Quiero mi lobito. Amelia. Porto verdures i fruites gegants, tinc un hort biològic urbà. Jo sóc Nedi, un dia Plutonet, el planeta tots ho salvarem. Vaig a construir una casa ecològica i com cal, on viurem junts els tres germans. I aquell lloc tan ferotge, tanta pella i mal carat, mai més ens podrà enxampar. Vull decorar qualsevol espai amb herbes i flors i mobles de colors. Si necessites creativitat, busca la flor, aquí em tindràs. Vaig a construir una casa, la dissenyaré com cal, on viurem tots junts els tres germans. I aquest lloc és tan ferotge, tanta vella i mal carat, no ens podrà mai més enxampar. Ay, mamacita. Quiero mi lobito. Jo sóc l'arxiporquet arquitecte, tinc un somni per compartir. No vull gent sense casa, no vull casa sense gent. Vaig a construir una casa que ningú podrà ensorrar, on viurem tots junts els tres germans. I aquest lloc és tan ferotge, tan trapella, malcarat, no es podrà mai més enxampar. Ay, mamacita. Estava somiant, era un somni increïble, preciós. Vivia en una gran mansió a la zona alta amb les millors vistes. Al nord, el mar. Al sud, la muntanya. I al meu costat, una lloba preciosa. O era una mossa, un senglar, un ratpenat. És igual, l'estimava amb bogeria, però... Ai, Déu meu, què li puc oferir? No tinc feina, no tinc un cèntim, no tinc on viure. Però s'ha acabat. Prou drames. Trobaré una casa. Faré el que faci falta. No importa com. Ho aconseguiré. Aconseguiré una casa. Ay, mamacita, que voy a conseguir yo. Una casita, Ay, mamacita, que voy a conseguir yo. una casita, Jo li posaré un munt de flors. A la casita, a la casita, placars solars damunt de tot. a la casita, a la casita, Una paret de cada color, a la casita, i una barbacoa a l'exterior. A la casita, a la casita, ay, mamacita, que voy a conseguir. Una casita, Ay, mamacita, que voy a conseguir yo. una casita, una casita, una casita, una casita. Xup, xup, ara crem! Hora d'esmorzar!
Ha estat genial. Quina cursa. Practicar running a primera hora del matí. Estaven tan despistats que no ens hem adonat lo a prop que ha estat el senyor Ferotge. Pels pèls, Edi? Com connies? No has perdut cap de les teves albergínies ecològiques. No sigui que se les vulgui menjar el llop. Si prova una de les meves verdures ecològiques, li agradarien i deixaria de perseguir-nos. No. És impossible. Escolteu bé el que dic. És impossible veure a un llop menjant algú verd. Impossible. Si alguna vegada veig un llop menjant tofu, escolteu, prometo posar-me un vestit de sevillanes i una peineta al cap. Ole! A veure si aprèn aquest senyor Ferotge, que són més nàpids que ell. I guapos, I preciosos, i divertits, i elegants. i simpàtics. Irresponsables. Germanets, aquesta vegada el senyor Llop s'ha costat molt, però molt. No estaven concentrats a què havíem de fer. Vigilar el llop. Qualsevol dia d'aquests ens aportem un disgust. Ai, Arxi, ets un tocanassos! Tocanassos? Un xafaguitanes? Un xafaguitarres? Sí! I què és un tocanassos i un xafaguitarres? Tu saps que hi ha persones sèries i avorrides que amarguen la festa a tots, no? Sí. Doncs això és un tocanassos, un xafaguitarnes o el nostre germà Arxi. Flor, no Gràcies. comences que els tindrem. Nois, ja hi pau per un dia que sembleu com un gat i un gos. Bé, sou porquets. Si sou porquets, podeu ser com un gat i un gos. Edi, prou! Escolteu-me, abans de l'incident d'aquest matí, estava pensant detingudament què és el que de veritat necessitem estar segurs d'una vegada. En sèrio? Jo també ho sé. I jo, com es nota que som germans, aquí estem enviant missatges amb telepatia. Fus, de tu cap a mi. Fus, de tu a tu. Teleconnectats. Quin món de misteris és aquest? Edi, prou. Farem una cosa. Jo explico la meva idea com a germà gran que sóc i el més sensat dels tres. I després ja explicareu les vostres idees boges surrealistes que no portem mai a terme. Què us sembla? Per mi sí. Edi, a veure, Arxi, perquè tu siguis el germà gran i més avorrit. Jo? Perquè, Arxi, ets avorrit. Com? Que sí, Però si jo sóc que- el més gran, què coi m'has de dir a mi? Bueno, Els oients ara són de por, ho veieu? Avui començo jo, no Nois. discutis, Va, que va, començo home, va. jo. Nois, ja Em diràs, ja esteu un altre ja està. cop. Home, Que no vull discutir. Tinc una idea. Perquè diem les nostres idees sense discutir i així poder idear un pla genial junts i viure en un mundo ideal. Un mundo ideal, un mundo en el... deixeu de perdre el temps, ja? Veus com ets un avorrit? A veure, Edi, sorprèn-nos amb la teva idea per anunciar les nostres idees. Clar, la meva idea, la meva superidea, els tres, com germans que som, direm les nostres idees a la vegada. Aquesta és la teva gran idea? Em sembla... Ideal, Una superidea. super, mega, ideal. La idea més ideada de tota la història. D'acord, direm les nostres idees a la vegada, perquè no torneu a dir que sóc avorrit, però abans puntualitzaré
que no té la mínima lloc. Evi, prou, ja t'ho demano, prou. Un porquet, 2 porquets i 3 Tres porquets. Construir una llar pels 3. On dia? M'heu sorprès gratament, germanets. Per primera vegada heu tingut una idea responsable. I tu una idea divertida. No fa gens per tu, Ja hi Arxi. som. La idea era ideal. Recordeu que en la vida pot tenir diferents punts de vista. Recordeu que sense nit no hi ha lluna. Sense sol no hi ha ombra. El moment clau és Evi, aturar-se... Prou. T'ho demano, prou. Mans a l'obra. Ja tinc pensat el disseny de la casa i ho dibuixaré amb uns pladells amb mides exactes. I també faré la llista del que necessitarem. El material principal és... Fusta! Com? Com? Jo no penso viure ni en una casa ni de palla ni de maons. Quin poc estil! Viurem en una caseta de fusta amb decoració rústica i els mobles vintage. De fusta, Flor! Que tens contra els arbres són els pulmons del planeta i la mare de la mare naturalesa i l'ànima de la mare naturalesa. Tranquil, Edi. No serà de fusta ni de fang. A quina època viviu? El maó és aïllant i resistent. Igual que la fusta. Igual que la palla i el fang. Bé, igual, no. Prou, com a germà gran. Decideixo que la casa serà de maons. Fusta! Palla, fang. Maons i ciments. Fusta i flors. Palla, fang i adob. Jo me'n vaig a fer una caseta per mi al mig del bosc. Si voleu alguna cosa, doncs ja em vindreu a buscar. D'acord, Flor. Jo vaig al cim de la muntanya i veurem quina cosa és millor. Doncs que vagi bé, Arxi avorrit. Adéu, Floreta. Nois, jo m'aniré... Bueno, a veure si trobem una altra idea. Jo m'aniré a la platja a construir la meva casa de palla, fang i adob. Ja veureu que bonica i ecològica que serà. Au! Amb l'estómac buit és impossible agafar els 3 porquets. Si pogués permetre'm un esmorzar en condicions. Correria més ràpid que ells. Ja ho veig. Unes torrades. Uns croissants. Xurros, porres, cereals. Un plat de llenties, el que sigui. Però això sí, amb molt pernil ibèric de pota negra. Amb el que ja he sigut. El senyor Ferotge. I ho insignificant que sóc ara, mira. Un mort de gana. Vaig ser el millor venedor de terrenys de l'any a la Guia de l'Hocico. I vaig tenir un apartat dedicat a la meva brillant carrera a la revista Muy Carnivorante. Per damunt del maleït senyor Mofeta, que aconseguia vendre després d'intoxicar-los. Jo sí que sabia engatussar els demés. Jo era el millor. I com vivia? Només escollia la meva víctima, llavors. La desplomava. Si tan sols pogués trobar una possible víctima.
ja arribats, al·leluia. Des de Londres fins aquí, és el final d'un gran viatge, és l'inici d'un nou camí. La mar i el sol d'aquesta terra m'acolliran amb escalfor. Ja puc cridar que és casa meva, he trobat el meu lloc. Més enllà de la pluja i el sol, aquí els núvols són ben blancs. Res és gris, hi ha milers de colors en aquest mar. Pots banyar. Aquí les flors s'acaronen, mentre l'aire dolç de l'estiu et canta les cançons de la lluna a cau d'orella. El sol pot semblar una taronja al capvespre i la mar turquesa és una dansa d'escuma, un joc en salvabones que fan petons de sal. Més enllà de la pluja i el sol, aquí els núvols són ben blancs. Res és gris, hi ha milers de colors en aquest mar. Pots banyar. Més enllà de la pluja i el sol, aquí els núvols són ben blancs. Res és gris, hi ha milers de colors en aquest mar. Pots banyar. Aleluia, aleluia. Hey! Casualment tinc això aquí. Txan. Us veneu sols, estimats meus. Sou els millors terrenys que existeixen en la capa de la terra. I feu que la meva feina sigui tan fàcil. Una família de nútries moscovites faran de tu una llar. Excuse me, sir. Sí? No he pogut evitar escoltar les seves paraules. M'ha semblat entendre que vostè ven terrenys a aquest joc. Sí, senyoreta, aquesta és la meva feina. No sap com m'alegra escoltar això. Necessito un agent immobiliari. Vull comprar un terreny per construir. La casa dels teus somnis. Exacte. Però sóc molt exigent. Necessito que tingui vistes. Al mar, i que sigui acollidora i casolana. És incredible. Com sap tot això? Som molts anys en aquesta professió i un aprèn a ensumar els gustos dels altres. I sé que vostè serà una propietària cuidadosa que farà d'un terreny maco un lloc de somni i harmonia. En una dada! En una què? En una dada! Estimada senyoreta, en un... Jo sóc el senyor Llop Ferotge. Disculpi, Sí? ha dit que es diu Llop Ferotge? No, he dit senyor Llop Ferotge. Entesos? I què li passa al meu nom? És un pèl estrany, no li sembla? És com si una vaca, en lloc de dir-se Margarita, es digués a mi mateixa, vaca lletera, veu que riu, un gos que es digui gos guardià, un gat de carrer, o una gallina. Si no li agrada, ja pensarem un altre nom, Vale, jo li vull ensenyar el Li terreny... sembla l'Obezno. No, jo li vull ensenyar el terreny de la... No, jo li vull ensenyar el terreny de la ciutat... Wolfie! En sèrio? Sí, Wolfie m'agrada. Wolfie, jo em dic Tiffany O'Connor
Smith, Johnson, Wood, Miller, Bernard, Park. Necessito que sigui el meu gent. Els diners no seran cap problema. Aquí davant té el millor. Senyoreta Tiffany O'Connor Sandwich iogurt. Tiffany O'Connor, Smith, Johnson, Wood, Miller, Bernard, Park. Dels O'Connor de tota la vida. Digui'm només Tiff. Vale, a mi digui'm Wolf. Wolfie. D'acord, Wolfie. Comencem, Wolfie? Comencem, però abans vaig a guardar allò, que està al mig, xica. Ui. Ai, és un momentet, Comencem? Sí. La nostra primera parada a prop del mar li agradarà moltíssim. És el lloc de la teva vida. Hi ha una humitat i una vegetació que t'encisarà, ja veuràs. És el lloc dels teus somnis. Ui, preciós. A prop del mar, perquè el meu xiu-xiueig calmi la meva ànima. Les estrelles m'acompanyaran cada nit i el sol pintarà de colors. Aieri, posa't mans a l'obra, que si no el temps passa volant. Volaré. Oh! Estic segur que l'Arxi diria que no és possible. Però jo sí que sé que és possible. Això d'estar en la distància. Contigo en la distància, corazón. He dit prou! El que m'agradaria és que els tres germans construïssin la nostra llar junts. Fins i tot m'agradaria que el llop ferotge visqués amb nosaltres, en pau i harmonia, sempre està allà, en el seu banc, sense un sostre on resguardar-se. Estic segur que la Flor i l'Arxi diria que no és possible, però jo sí que ho crec. He dit ja! Deixa de somiar i construeix la teva casa. Vinga. D'acord, mans a l'obra. Mans i peus, tot a punt per treballar, a casa aixecaré. Mans i mànigues, mans i peus, tot a punt per treballar, la casa construirem. Miri la platja. És el lloc dels teus somnis. T'agradarà moltíssim, ja veuràs. Veus? Mira quantes flors boniques i mira quina vegetació. És el lloc idíl·lic per vostè. Senyoreta Tiff, escolti'm. Benvinguda al paraís perdut del somni. Ningú a quilòmetres a la rodona. Op! Què faig? Em fico a la meva supercasa i estaré protegit. Toma ja! El mar banyarà les teves potes. No m'agrada l'aigua. I'm a British. Ah, no? Però el seu preciós pèl s'assecarà i el seu natural color pèl roig es tornarà rojo pasión, vermell foc. Aquest lloc és inspirador, no hi ha cap mena de dubte. El mar, la mar, només la mar. Per què em vas portar pare a la ciutat?
Per què em vas desterrar del mar? El somni, la maror tira del cor. Amb qui parles? Se'l voldria emportar. Per què em desterres del mar? Per què? Per què? Per què? Wolfie? És un poema de Rafael Alberti. Per tu. Gràcies. Per tu. Wolfie, Sí. no deies que no havia cap ell en quilòmetres a la redona? Naturalment, cap pilatà viu per aquí. Només estem tu, jo i la mare naturalesa. Llavors, Sí. aquesta casa l'ha construït la mare naturalesa per descansar a les vacances. La mare naturalesa que... No pensis que sóc un llop especulador, No. Eddie, aquesta vegada no t'escaparàs. Senyoreta Tiff, avui menjarem cochinillo. Com? Porc, garrí, xopet. Molt bé. Tu ho has volgut. Bufaré i la casa tiraré. Wolfie! Sí? Aquesta zona no m'acaba de convèncer. No passa res, senyoreta Tiff. Trobarem un lloc molt millor que aquest. Sense que ningú ens interrompi. És l'últim cop que t'escapes, Eddie. En cases de... no se m'acudeix un altre lloc. Encisador. Un lloc... Sí, és veritat. Mira, ara, un lloc encisador màgic és com... T'agradarà moltíssim perquè està pensat per tu. Construir la casa, els permisos i els plànols. Serà una casa fantàstica, ja ho veureu. Us podeu imaginar com serà. Serà grandíssim. Construir una casa és el que jo necessito. On posar-hi el meu talent, pots anar-hi de valent. Els plànols són genials. Construiré la casa, la que sempre jo he somiat. El terreny ja el tindria amb vistes espectaculars. És com viure un paradís per sempre. Els fonaments de la casa, els forjats, els pilars, les bigues, el material més resistents. No s'ha de començar mai la casa per la teulada. Quan comenci l'obra sempre s'ha d'estar a l'aguait. Cada pas és important, tot s'ha de supervisar. Estic tan impacient que no puc ni respirar. Construiré la casa, la que sempre jo he somiat. Orientada cap al nord, tot el dia veurem el sol. Serà la casa, la que sempre jo he somiat. La casa, la que sempre jo he somiat. La casa, la que sempre jo he somiat.
ocellets meus. Ara sóc la vostra nova veïna. Espero que no us importi que em sumi als vostres càntics matiners. Per poder decorar feliç, he de cantar feliç. Tengo un castillo de cristal. Com? I a sobre que us canto? Ni que el vostre piular li agradeix a tothom. No. Edi, què fas aquí? Ja has construït la teva casa? L'he construït, però el llop va darrere meu i l'ha destruït. Ai, no em diguis això, que m'està quedant moníssima. Mira. A veure. Oh, si tu dius. Bueno, que em quedarà moníssima, dic. Ah, I l'has construït de palla, finalment? sí. De palla biològica de la millor qualitat, I has fet servir alguna per quedar subjectes a la caseta? Sí, cordill d'ovella, fang I llana? i llana, molt bé, sí. Edi, tinc notícies dolentes. Fins i tot jo, amb un sospir, tiro a tornar a la teva casa. Vinga, et deixo que m'ajudis a construir la meva. Però mano jo, Floreta, però si sempre manes tu! A callar i a construir. I ràpid. Mans i peus, tot a punt per treballar, a casa tancaré. Mans i mànigues, mans i peus, tot a punt per treballar, la casa tancaré. Ai, Veus que és molt típic d'aquesta zona. Tipiquitiquíssim, diria jo. Menjar cotxinillo a la brasa. És un plat exquisit. Agafen un. Cochinillo? Exacte. I el fan. A la brasa? Exacte. O sigui, que el cochinillo a la brasa és a la brasa, tal qual? Exacte. Wolfie, admiro la teva intel·ligència i els teus coneixements. ai, allà està el llop. I va amb... Edi, has oblidat anomenar a la guineu. Home, un petit detall. Sí, un detall ínfim. Ara són dos carnívors i dos porquets. Oti. Senyoreta Tiff, benvinguda a la Vall per Sempre Encantada, més coneguda com la Vall Encantada. Diu la llegenda que encara s'hi poden trobar dinosaures. Sembla que aquest joc m'agrada més. Però què fa aquesta casa aquí? Si ahir no hi havia res. Què murmures, Wolfie? Que estava pensant en el cochinillo a la brasa. Però què fas, Wolfie? Sí, au. Ballem. Però què fas? És el ball dels vilatans, és una fusió entre la jota i la sevillana. Ole! Ole! No sabia que fossis tan bon ballarí. Mira. Si construís aquí la meva caseta, Sí, m'agradaria obrir la finestra la Windows. Windows. i veure un camp ple de flors de colors. Les flowers més boniques estan al final del camí. Anem a veure-les. No m'agradaria veure com les flors es tornen grises i tristes.
perquè la teva bellesa les ha enlluernat. Realment, ets tot un poeta. Aniré a veure-la ràpid perquè no es penseixin. Vale. Ara veuràs, maleïda casa. No, jo ferotge, no destruiràs la meva casa. La mare que la va. És de fustetes i flors i aguantarà les teves bufades. Les meves bufades, diu això. I a més, és molt bonica, dic. Ai, seria millor marxar, no? Va. Bueno, Aquesta és la meva casa de fusta. Que aquesta és la meva casa de fusta. Ah, La palla és volàtil, però la fusta pesa més. I aquesta casa és de fusta. But! Madera! Què dius, Wolfie? Wolfie? sí. Sí, Wolfie, sí. quina flor és aquesta? És una flor d'ulleres de pasta del camp, I aquesta? Aquesta és una floreta de pitimini, Vale. I aquesta? I aquesta és una floreta però ja més gran. Com de... Floreta. No importa que sigui de fusta. Ho faré i la casa tiraré. Wolfie, estic defallint. Em desmaio. Que em desmaio! Ai! Home, però que es fa malbé, això. Ai, Menys mal que m'has salvat. Sí. Ets el meu cavaller. Sí. Gràcies, que em trobo molt millor. no us... Mogueu d'aquí. És capaç l'esmorzar. Wolfie, és l'hora del tí. L'hora del tí. Del té. L'hora del té. Del tí. Vull dir del tí. Del tí, T-I-E. Té, Espera. té, entès la primera vegada. Wolfie, senta't i relaxa't. Sí. Com deia la meva estimada àvia, una bona tassa de té soluciona tots els teus problemes. Ah, sí, veus? Tapa't els ulls i gaudeix de l'experiència. Sí, però... És que a mi el té massa no m'agrada, Arriba l'hora del té. Són les 5 de la tarda, l'hora del té. Prepareu les tasses, M'agrada. el pa de pessic i les pastes. Un bon tros de tofu saludable i lleuger. No m'agrada el té. Tenim totes les varietats, de verd, de blanc, de vermell, de groc i de negre, tots els colors, de matxa, de talla, de xinès, de bergamot, de japonès, salament, de llimona, cúrcuma i gingebre. I anís del mono, pa subir el tono. Té de tofu no podo dir, te lo diga o no te lo diga, també tenim té de figa. Prova el tofu, Wolfie, és el moment del menjar saludable. Una tassa de té i una pasta, la vida té un altre color. T'has begut l'enteniment, jo no menjo tofu, no menjo tofu. Un bon xuletón de porc a la brasa amb 4 patates. Però, oh my god! Mira quina panxa tens de menjar de greix. Et falta una dieta equilibrada, més fruites i més verdures. Canvia la carn pel tofu i els bolets de temporada i, sobretot, no deixis mai de prendre una bona tassa de té cada dia a les 5 de la tarda. Suda, Prova el tofu, Wolfie, és el moment del menjar saludable. Amb una tassa de té i una pasta, la vida té un altre color.
Molt bo l'aperitiu, Bueno, però què et sembla? Què et sembla aquest lloc per la teva casa d'en Somni? La veritat és que la temperatura és ideal. I d'humitat també. I amb moltes flors boniques. Però I amb molta mala herba. Vull veure un altre lloc. un altre lloc. Un altre lloc. No hi ha més llocs bonics. Què serà el pròxim cop? Massa humit, massa florit, massa... Què serà el pròxim cop? Massa alt, massa... Wolfie, no estiguis Però és trist. que... No estiguis trist. Sé que no soc fàcil de contentar, No. però tinc un batec aquí, en el cor. Ho sents? Allà. Pum, pum. Pum, pum. Pum, pum. Això ho fas tu, no? Sé que el pròxim joc serà elegit i podràs recompensar tot el teu esforç. Aviam, deixa'm pensar... Sé d'un últim lloc. És un lloc recòndit, màgic. Molt bé! Estàs preparada per pujar a la muntanya? Molt bé! Estàs preparada per plorar d'emoció en veure les precioses vistes que hi ha des d'allà dalt? Sí! Doncs anem al cim dorat. Sí. Preparada? Acompanya'm. És un lloc idíl·lic, és el lloc perfecte, no té mar, però té una vegetació, té un tindràs, no sé, la sensació de llibertat m'agradava per mi, però te'l cedeixo. ¡Qué cara más bonita tienes, niña! ¡Ole! ¡Qué cara más bonita! ¡Teque, teque, teque, teque! ¡Ole, ole! ¡Ole, ole, ole! ¡Ole, ole, ole, ole! ¡Ole, ole, ole, ole! ¡Toma, toma, toma! ¡Toma! ¡Cojo la ventana, la tiro, que cojo! ¡Ole! ¡No! Què feu aquí? És una llarga història. Les nostres cases... Ah, heu vingut a dir-me que voleu viure a la meva casa de maons. Ja ho sabia. Que no, que no. A vosaltres us ha passat alguna molt greu. No. Que no. Les nostres cases... La meva era tan maca. Ai, era rústica amb un toc vintage. Les vostres cases s'han caigut per culpa del llop. Que no. Que no. I les hem arribat a construir, I tant. Mira, és que ha estat molt fort. Ai, que fort és! Que fort tot! Ai, la meva caseta! Quan vam construir les cases, va bufar, tenia però carinyo, ja. la fotia a terra. Llavors vam córrer pel Un bosc minutet. i les vam trobar. Un I vam preparar un te minutet, boníssim. sí! Llavors es va trobar la flor. M'ha I ella es va bufat. enfrontar. Això Llavors, era una bufada. Ni un estem aquí. tornado, ni un huracà. Però l'acompanya una dama molt elegant. Ai, que fort tot! Molt fort! Resumint, les vostres cases s'han caigut per culpa del llop. Sí, i que és molt lleig. Però l'acompanya una dama molt
elegant. La dama anglesa és la guineu que us va ajudar a escapar. Gràcies a ella esteu aquí, vius. Exacte! Jo mateix no ho he explicat millor. Realment, Archie, ets el més llest dels tres. Amb diferència. Vau construir les vostres cases. Fins aquí tot bé. Molt bé. Ai. Podíem anar treballant a poc, no? I tant. Però... Mans i mànigues, mans i veus, tot a punt per treballar a la casa aixecaré. Mans i mànigues, mans i veus, tot a punt per treballar a la casa construiré. Ai. Neno, ja hem arribat al cim dorat. Espero que t'agradi. Jo també. Què vol dir això? Aquesta vegada seran meus. Hombre, Wolfie! aquesta vegada no s'escaparan. Tif, estic farta de que sempre em paris. Aquesta vegada no s'escapen. Wolfie! Wolfie! Ni tu, ni aquest jo. Encara ens el pèl d'aquests porquets. Ah, sí? I qui m'aturarà? Jo. Tu? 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 Sí, soc Chief, representant mundial de la olla Ulca. La què? La olla Ulca. La què? La Organització Internacional d'Animals Units i Lliures que conviuen en harmonia. La olla Ulca m'ha portat a aquesta terra perquè ets l'únic que persegueix els porquets. Això s'ha d'acabar, Wolfie. Tif, si no menjo moriré. Ni tu ni l'Obama aquesta m'aturarà. Surt, no vull fer-te mal. Wolfie, escolta'm. Wolfie, escolta'm. Tossuda, ella. Un altre món és possible. Un món on tots tenim les mateixes possibilitats. Jobs i porquets conviuen junts i treballen perquè tot sigui sostenible, perquè no hi hagi pors ni limitacions per ningú. He vingut a obrir la nova seu de l'organització i amb el meu equip us ajudarem a viure d'una manera millor, on tots sigueu feliços. Tif, ets una caixa de sorpreses. Ara, Wolfie, vull que em prometis que deixaràs en pau a tots els animals de la zona, especialment els 3 porquets. No veig com viuràs en harmonia sent com soc. Un llop! El millor serà que marxi. Sí. I no em tornareu a veure més per aquí. Ah, estimada meva, espero que trobis el teu lloc perfecte i el teu agent perfecte. Ja l'he trobat! Ah, sí? Maleït senyor Mofeta. Ets tu, Wolfie. Jo? Sí, aquí construirem la casa. I tu has sigut qui m'ha portat fins aquí. En pocs dies rebràs una gran recompensa. Ah, gràcies. Oh. Qui ha dissenyat aquesta casa? Eddie, És el disseny perfecte per la meva casa. Podries construir-la aquí? Serà un plaer. Que respecti el medi ambient. Un 100%. Ja m'encarrego, ja. I un toc femení de disseny.
estil vintage, flor. T'encarregues tu? Sí, al·lucinaràs. Wolfie, la casa serà molt gran per mi sola. Voldries compartir la casa i viure junts per sempre? Doncs... no ho sé. Doncs sí, una nova vida, una nova llar, uns nous amics. Que comenci la festa! Som-hi tots! Ha arribat el moment de cantar i ballar fins que surti el sol. Vinga, ajudeu-me tots junts a cantar. He vist la llum, sé que puc canviar per viure una altra vida. Aquests amics m'han fet despertar que tinc una família. Podem viure tots plegats i construir junts un nou demà. Cantem, celebrem plegats que l'amistat és un regal. Veniu que la casa és gran, la porta oberta sempre està. Els tres porquets ja no tenen por. Serem amics per sempre. Gràcies a ti sóc un llop millor i encara us puc sorprendre. Podem viure tots plegats i construir junts un nou demà. Cantem, celebrem plegats que l'amistat és un regal. Veniu que la casa és gran, la porta oberta sempre està. Vinga, una altra. Cantem, celebrem plegats que l'amistat és un regal. Veniu que la casa és gran, la porta oberta sempre està. Vinga, aquestes veus! Pa, pa, pararara,